nota, eh? Sí, però peso, bueno, aquí peso... pones bloqueador i és aquell que se levanta. 500 o 600 quilos més que tu, eh? Bueno, fes règim, tio. I hòstia, per on va? Per on entra? Però clar, ell porta bloquejador. Ell dona-li patina, per això pot fer això. Va, tira, tira! No, no gires allà, tira. No gires allà, no. Que no porta el bloquejador. Porta el bloquejador, tio. Home! Bloqueja, no? Va, acabant. Amb el bloquejador. No, no. No gires allà, tira allà. Me gusto de tierra, se vaya, me entra la tierra por la déjalo ventana. Caer para abajo y luego dale partido. Déjalo caer. Me parece que el bloqueador no lo tiene puesto, ¿eh? ¿O sí? Porta el, bloque... porta el bloquejador o no? Sí, però parece que no lo tenga puesto, ¿no? Sí, és com si no entrés. Yo me parece que no tiene el bloqueador, ¿eh? Sí, sí, lo lleva. ¿Sí? No, sí que el té, lo que passa... Entra per dalt, com jo. Què deia aquest senyor? Passa per on, això? Però no ha passat el mestre, Jesús. Ara, el que he vist és que... he d'aixecar el cotxe, eh? Ja. Et falta una xapa d'aquestes? No, ja la porto, però... El dilluns aniré al taller i els diré, això que em vau posar és una merda. La rueda no se puede girar mucho. Vaya mierda de coche. Crec, crec. Te patina, aún te patina más. Porque la quita, la quita. Ahora, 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 venga, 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 dale, dale. Dale, dale. Hay que cabrearlo, hay que cabrearlo. Vale, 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 vale. Aquí. Ahí va a volcar. Ahí va a volcar. Venga, dale, dale, dale. Mira, voltera. No, no. Mira, va, boli, boli. Boli, hostia. Son huevos ahí. Dale. L'hem d'emprenyar. Si l'emprenyem... Tu, que saps...